fi la màquina dels pastorets. L'Irina i en Pol són a casa de la seva àvia Carme i mentre esperen que arribi l'hora de dinar comencen a jugar a un joc de taula que els encanta. Irina, sempre fas trampes, no s'hi val. Què dius, Pol? No faig trampes, el que passa que no suportes. No penso jugar més amb tu. Què passa? Ja us torneu a enfadar? Aquesta vegada no penso aguantar els vostres crits. Apa, aneu a les golfes i allà acabeu de discutir. Sí, que encara ens hem de dir unes quantes coses. Irina! Deixa'm el veure. Carai, mira aquesta fotografia d'aquests dos nois. Semblen pastors. Crec que alguna vegada n'hem parlat de l'escola. Estic d'acord amb tu. I si li preguntem a l'àvia? Ella és el que ens explica aquesta mateixa història que fotografia. Àvia! Què passa? Mira quin trobat. No saps què és? Ui, tant, que sí que és. Aquest llibre fa anys i anys que està aquí a les golfes. Mira, quan tens l'escrit teatre, veieu com parlen els personatges? Ah, sí. Doncs aquesta obra es feia aquí al poble, justament per Nadal. I aquests dos pastorets que heu vist... Ai, clar, en Lluquet i en Rovelló. Voleu que us expliqui la seva història? Ens encantaria! En Lluquet i en Rovelló s'han quedat sense feina. Ara és el moment de buscar un poble on els hi puguin oferir. Però si portem 3 hores caminant, com vols que estigui? Tinc gana, estic cansat i tinc molta son. Tanta que no dormiré aquí mateix. Ja pots fer favor d'aixecar-te. Has dormit les mateixes hores que jo. I ara el que hem de fer és seguir caminant. Vols trobar aquell poble tan famós on segur que podrem anar a fer de pastor. Va! Els dos pastors segueixen caminant durant hores i hores, tantes que se'ls fa de nit. Rovelló, ara potser sí que hauríem de tancar-lo, perquè se'ns ha fet ben fosc i podríem perdre'ns. Val més que descansem i demà amb les piles ben recarregades reprenem el camí. Per fi! N'estava tinc però tinc de caminar. Ja no em volia res, de veritat. Gràcies, Lluna, el necessitava. Mentre els pastorets dormen profundament, el bosc s'omple de fum i de foc. Els dimonis i les fúries s'apropen amb ganes de fer entremaliadures.
com nosaltres. Dormir, descansar i deixar que els altres treballin per vosaltres. Companys, no és així com vivim tan bé? Sí! Calla, deixeu-me parlar. Jo us puc ensenyar com fer trampes sense que ningú se n'adoni. Com mentir, enganyar i sortir-ne guanyant. No te la pleguis, Bollo. Que sí, que això a tu t'agrada molt. Ho diu per enredar-nos. També podeu menjar molt i molt. Va bé per la salut. Si us passeu el dia menjant, us sentireu més forts i robustos. A més, si llenceu els papers al terra molt millor. A les plantes els encanta menjar plàstic. Això, i si feu soroll, millor encara. Que no us pugui dormir ningú. I si us baralleu una mica més cada dia, sereu molt més valents. Si dieu mentides, encara teniu més amics pastorets. I mentides per ser més intel·ligents. I ara, no m'ho crec, això. Oi, no és el que és? Clar que no, Rovelló. Aquests dimonis només volen que fem malifetes. Volen que no cuidem el planeta ni ens cuidem uns dels altres. No us facis cas. Marxeu! No us escapareu! Agafem-los! No us atrevireu a fer culpes tots. Ja n'hi ha prou, forces fosques. No permetré que feu mal a ningú més. Soc Sant Miquel. Caseu-vos a prou, doneu a casa vostra. Encara sou el temps de donar mitja volta. Jo us ho aconsello, per al vostre bé. Només podem viure tranquils i tindrem a cos. Torneu als infern, no sou benvinguts aquí. I no oblideu, no hi ha lloc per la vostra maldat. Marxeu! Aquesta vegada marxarem, però que sapigueu que tornarem. I quan torneu, aquí us esperaré. I us puc assegurar que no vindré sol. Marxem molt, com ells esperin, els tornarem a enxampar. Moltes gràcies, àngels. Gràcies per ajudar-nos. Seguiu a vostres confiança. No hi ha un Sí, gràcies. Tot i això, allò de publicar gitanes a mi no m'ha semblat una mala idea, Espavila't, Rovelló, que encara ens queda molt camí. a reveure. El Lluquet i el Rovelló, després d'hores i hores caminant, arriben a un poble, on una colla de pastors i pastores treballen conjuntament. Rovelló, sigues amable i simpàtic amb aquests bons pastors, que ens han de donar feina. Bon dia, pastors i pastores. Hola. Bon dia. Bon dia, pastors. Aquest és el meu amic Rovelló, i jo sóc en Lluquet. Que no podríeu pas oferir-nos feina en aquest únic poble. Som molt bons ramaders i podríem dur-vos estrets a pasturar dies i dies. Doncs esteu de sort. Just ara tinc una feinada que no ens va pujar sol. Avui mateix podeu començar. De veritat, moltes i moltes gràcies. No sap pas com ho agraïm. Home, jo li he de ser sincer. Ja estava millor dormir i menjar totes les hores. Però aquesta vegada em tinc ganes i tot. Vos una altra feina i se'm faria grossa, però de ramader, ui, això tinc més de per anar. Gent del poble! Gent del poble! Us hem d'anunciar una gran notícia que els savis ens han explicat. Ah, sí! Sembla ser que aviat una estrella fugaç passarà per sobre nostra. I tots els desitjos que demanem es compliran. Uau! Doncs jo desitjaré que tot el poble tingui feina. Yeah! Jo desitjaré que sempre tinguem pau i bona salut per tothom. Sí! I jo demanaré que ningú del poble passi una només. Yeah! Ben dit, gràcies. Amb aquesta estrella fugaç no hi haurà més baralles ni discussions. Viurem en molt de pau. Que bé, que arribi ja aquest gran regal. Ben dit. Hi ha unes àngels que serà aquesta mateixa nit. I si anem tots i totes a la muntanya per veure-la millor? Sí! quina bona idea. Aviseu els àngels i anem-hi! Sí! Anem-hi! El sol, unes
No, por Satanàs. Ni us somieu! Cap poder vostre pot aturar la llum enviada pel vent. Els pastors no ho saben res, només desitgen el bé pel poble. I jo sóc aquí per assegurar-me que així sigui. Però nosaltres desitgem el mal. Sempre! Doncs avui no tindreu sort. La llum és més forta del que us penseu. Per una vegada més, penseu que vull demanar desitjos a aquesta estrella. Són desitjos com que no em faran cap mal. Al contrari. Us demanem que marxeu en pau i deixeu en pau i en calma aquest poble. Sempre parlant de pau i amor. Quina mandra! El món és més divertit amb una mica de desordre. Demanem que marxeu en calma. No necessitem lluites, sinó esperança. Fugiu abans que el llum us encengui. Jo us ho adverteixo per última vegada. Aquesta llum no la podreu apagar. Altra vegada teniu sort dels àngels. Marxem, no vull que us deixin suplicant. De molt, però tornarem! I quan torneu, nosaltres hi estarem. Mireu! Ja he arribat! Que bonica! Demanem tot el que aquesta llum aquí i us doni tot el que necessiteu. L'àvia Carme fa saber que explica aquell llibre tan antic que varen trobar les golfes. Us està agradant? M'està encantant, àvia. A mi també molt. Pobres pastors, quina por que em farien els dimonis a mi. I són antines dels àngels. Viuen en els millors moments per salvar-ho. I són els que ens trobaran al lloguet. Em fa pensar que com tots els dies dormiries i menjaries. Tens raó. Jo voldria ser en rovelló en aquesta història. I arrencats aquest paper, mort. Ja s'ha fet ben tard. Quedem hores de sopar en comptes de dinar. Fem una cosa, anem a dinar i continuem després? Ui, sí, no vull acabar aquesta història. A mi em sembla bé anar a dinar, que ja sentia com em porcava la panxa feia estona. Doncs deixo el llibre aquí, a la pàgina 1. Amb el qual hem acabat. Decideixen anar a dinar. L'àvia Carme els seguirà explicant la història. I vosaltres també, però això ja serà l'any que ve. I fins aquí la nostra història. Espero que us hagi agradat molt. Un fort aplaudiment! Bones festes a tothom! Ah.